Marisa Xandri, diputada del Partit Popular al Parlament. És la meva primera legislatura i soc de Lleida. Bé, aquí us presento la meva capsa, la capsa de la meva vida, perquè en ella hi porto els tres objectes que més m'identifiquen. Mireu, aquí teniu el fuet, un fuet que aquest és de Lleida, però que el porto amb aquesta capsa perquè els meus orígens són de Vic, jo soc bigatana, i com a tal penso que aquest és un dels elements més identificatius. Estem en una carnisseria de Lleida, on hem vingut a comprar fuet. He vingut amb el meu marit, que és el comprador habitual, i de fet a casa ens agrada molt. Per una altra banda, tenim una bata de col·legi que representa la meva estimació cap als meus fills. Sempre que puc, els porto jo a l'escola o els vaig a buscar a la tarda. És un dels moments importants, no?, en què tots podem xerrar i cadascú explica si aquell dia té exàmens o quines inquietuds porten a dins. I ells també em pregunten molt, no?, i quan veuen a la mare a la tele, doncs comenten i quan pregunten, mare, i avui què faràs, on has d'anar? Que clar, ells també s'han sentit ja involucrats en aquest món. Mireu quina foto més maca del Castell de Lleida, de la Seu Vella, l'edifici emblemàtic de Lleida. És que Lleida és una de les meves passions i de les meves aficions, caminar per l'eix de Lleida. Les seves botigues, l'eix comercial, és el que a mi més em fascina quan en els meus moments d'oci, els pocs moments que tinc, doncs jo els aprofito per sortir i per desconnectar de tot el que és feina intel·lectual. Bon dia. Des que vaig entrar al Parlament, que havia pensat de posar un pòster allà al meu despatx de la Seu Vella de Lleida, que és l'edifici emblemàtic de la meva ciutat, que jo tant m'estimo. I ara m'he quedat amb un pòster que aviat veureu penjat al Parlament. Jo vam venir ells a Lleida, doncs el vaig anar a buscar. És maco, Així en blanc i negre, millor que... Estic formada com a periodista, he treballat en mitjans de comunicació i sempre he tingut molt interès per estar al costat de la gent, al costat del ciutadà i de saber quines són les seves inquietuds, els seus neguits. El tenir aquesta formació periodística que m'ha ajudat a ser crítica però a la vegada objectiva, em va portar que tingués un interès polític sobre les coses. Jo estic a les comissions de Benestar i Família i a la d'Agricultura, estic de vicepresidenta, i a la Corpo, no? I allà el que es debat, veus que sí que és molt important el debat, perquè entre les diferents formacions polítiques cadascú diu la seva, però quan s'arriben als acords, fins que no s'apliquen, passa jo crec que massa temps i això hauria de ser més lleuger per facilitar la vida a les persones, a tots els catalans. Ponent és un punt neuràlgic des del punt de vista de l'agricultura. Hi hauria d'haver una sèrie d'incentius que no només fossin per el que és Barcelona i el cinturó, sinó que també s'estengués cap a les províncies i, lògicament, a la meva, que és Lleida. I guardaria, i ho tinc molt clar, la meva fe. La meva fe perquè és el que dona sentit realment a la meva vida. Jo li faria un regal al meu company d'aquí de Lleida, que és el Carmel Mòdol, d'Esquerra Republicana. Li regalaria qualsevol estri del camp, perquè ell, a part de la seva tasca de diputat, doncs sé que és un fanàtic, és un apassionat de la terra.